Es descobreixen mecanismes que causen ceguesa i que obren la porta a tractaments futurs. La recerca s'ha fet amb ratolins a qui els van eliminar el gen CERCLE i ha estat liderada per la catedràtica Gemma Marfany, homenatjada a l'actual temporada de Science Quiz Academy. Quan falta el gen CERCLE, les cèl·lules de la retina estan permanentment estressades per la llum i no poden activar els mecanismes de resposta antioxidant. Per tant, la retina està sempre inflamada i s'activen els mecanismes de mort cel·lular. És molt pertinent que el gen s'anomeni CERCLE perquè els problemes apareixen quan no es troba. El treball és un pas endavant per caracteritzar la ceguesa hereditària i identificar mecanismes clau per abordar tractaments futurs basats en la medicina de precisió. S'ha descobert el mecanisme que explicaria per què l'ADN mitocondrial només s'hereta de l'òvul. Un tret evolutiu dels humans i la majoria d'animals és que hereten l'ADN mitocondrial exclusivament de l'òvul, malgrat que els espermatozoides sí que tenen mitocondris, malgrat pugueu haver sentit que no en tenen perquè són massa petits. Però si els espermatozoides tenen mitocondris, per què no transmeten l'ADN mitocondrial? S'ha descobert que els espermatozoides no permeten que el factor de transcripció imprescindible perquè l'ADN mitocondrial es repliqui entri al mitocondri. S'identifiquen 25 nous virus en aigües residuals de Barcelona. Aquests virus pertanyen al grup de virus que infecten bacteris del tracte digestiu dels humans i podrien ser potencials indicadors de contaminació fecal. Seguint amb els noms pertinents, els virus intestinals són del tipus CRAS, amb la A en majúscula, CRAS, casualitat desafortunada o ocurrència genial. Els virus aïllats, tot i ser del tipus CRAS, presenten un genoma completament diferent de qualsevol altre virus d'aquest tipus descrits fins ara i s'han anomenat CRAS-BCN o culovirus barceloní per a les amigues. Fins ara només es coneixien 7 virus del tipus CRAS. Amb els CRAS-BCN s'hi han afegit 25 culovirus nous i s'han detectat també en el 51% de metagenomes intestinals d'arreu del món. Un compost alliberat pel desgast de pneumàtics afecta el sistema nerviós del peix zebra, que s'utilitza com a model per a humans. Els pneumàtics dels automòbils porten adherits uns compostos antioxidants per evitar que s'endureixin i s'esquerdin. El més utilitzat mundialment és la 6-PPD, que s'allibera al medi ambient i es degrada en la 6-PPD-quinona. Després d'exposar les larves de peix zebra a concentracions trobades habitualment en el medi ambient, van sofrir alteracions del comportament, dels ritmes circadiaris i un augment de la freqüència cardíaca. La gent que lluita per mantenir els cotxes als carrers de Barcelona probablement han respirat molta 6-PPD-quinona. Els boscos amb més risc de morir per sequera es troben a la conca mediterrània, al sud d'Austràlia i al nord-oest de l'Amazònia i dels Estats Units. Es publica un nou mètode per caracteritzar quins boscos del món són més vulnerables a la manca d'aigua. Utilitza dades fisiològiques que descriuen com s'ho fan els arbres per suportar la falta d'aigua, però també inclou dades climàtiques de cada bioma i dades evolutives per veure el bosc des d'una perspectiva molt més completa. La innovació més important d'aquest nou mètode rau en el fet que avalua el bosc com un ecosistema sencer, un conjunt d'organismes que responen de forma diferent a les condicions externes, i això permet predir a una escala molt més gran els impactes del canvi climàtic als boscos de tot el món. Un estudi suggereix l'existència de forats negres a uns 150 anys llums de la Terra, que serien els més propers detectats mai. Un equip d'astrofísics va utilitzar simulacions que seguien el moviment i l'evolució de totes les estrelles de les Íades, ubicades a uns 150 anys llum. Les característiques observades de les Íades es reprodueixen millor si s'inclouen 2 o 3 forats negres a les simulacions. El forat negre Gaia BAQ és el més proper fins ara i es troba 10 vegades més lluny. Per si voleu els millors forats negres, no us perdeu la cançó que els hi dediquem en el següent episodi de Science Quiz Academy. Fins aquí les noticiències. Apa, siau! Science Quiz